La meva tesi tracta d'analitzar el model educatiu basat en competències de la Universitat d'Andorra que s'implementa actualment al bàchelor en Ciències de l'Educació. Doncs m'aporta, d'una banda, coneixement, també esperit crític respecte al que m'envolta, però sobretot satisfacció, perquè estic treballant amb una tesi força innovadora i m'agradaria que aquestes dades, que aquests resultats, poguessin ser d'utilitat per a altres universitats que vulguin implementar un model per competències. El fet que hagi rebut una beca per part de la Universitat d'Andorra implica, d'una banda, disposar d'un finançament dels 3 anys de doctorat, a més de poder participar en altres projectes que no estan vinculats directament amb la meva recerca, però que formen part de la institució, i també implica poder disposar d'un suport constant per part de la universitat en aquest període de formació. Doncs diria que depèn dels àmbits, perquè si ens fixem a l'àmbit de l'educació, de les ciències socials, de, per exemple, la infermeria, podem observar que les dones són, o desenvolupen un rol important. Però sí que és veritat que ens topem moltes vegades amb aquest sostre de vidre que impedeix que les dones accedeixin a càrrecs superiors en l'àmbit de la recerca. M'agradaria destacar de la Universitat d'Andorra que hi ha moltes més dones que homes als grups de recerca i també al programa de doctorat. En canvi, si ens fixem en els membres que conformen els tribunals d'avaluació de les tesis, veiem que hi ha més homes que dones. I en el cas de les direccions de tesi, històricament també hi havia més homes, però gradualment això està canviant i les dones també prenen protagonisme.